A partir d'uns documents que es troba un investigador en l'arxiu que va deixar Freud quan va fugir de Viena cap a Londres, fugint un poc de l'horror nazi, aleshores aquest investigador es troba una sèrie de documentació tant de Freud com d'un personatge, d'un pacient de Freud, inèdit. Aleshores, un poc naix ahir la història. La història és això, la història d'un secret, i aquest secret és un secret inquietant per molts motius, pel tema que tracta i sobretot també per el personatge que s'amaga darrere tot, perquè serà un personatge molt conegut per la seva vessant tant científica en les matemàtiques com també literària. El que he fet ha sigut estudiar les dues personalitats, que per a mi són molt atractives, sempre ho han estat. Aleshores, el que he intentat és buscar les possibles relacions, tant que es troben en el temps, que era possible, com també, és a dir, jugant a una possible, podem dir, malaltia del personatge amb la feina que feia Freud des d'un punt de vista de la psicoanàlisi. És difícil perquè eren dues personalitats segurament molt diferents i que es poden trobar des del punt de vista del respecte d'un a l'altre. Freud, com sabeu, en el seu moment, no en el seu moment, fins i tot pràcticament fins que va morir, llevat en el món de la medicina, i sobretot a Viena, el tenien molt mal considerat. Per què? Perquè, clar, estudiava una part de l'ésser humà totalment, podem dir, fosc, l'inconscient, no? Aleshores, com sabeu, va ser molt criticat i molt atacat. Era un personatge atípic. Després, l'altre també. L'altre era una persona molt racional, científica i tal, però ell juga en el límit podem dir, de la seva sexualitat reprimida. Aleshores, també juga en el límit social, però també juga en el seu límit, podem dir, moral. El que passa és que el seu límit moral de vegades no el pot, la passió arriba a ser tan gran que de vegades no la pot controlar. Per tant, és a dir, se'n passa a un costat, passa sempre d'un costat a un altre, i moltes vegades ell també ho diu, li agradaria viure en una realitat diferent, la realitat dels somnis, i per això connecta tot molt amb Freud, la realitat de la creació, la realitat quotidiana que ell no s'atreveix, i això és una de les coses que podem dir, mai s'atreveix en la realitat de tots els dies trencar. Els ingredients bàsics de la novel·la són misteri, n'hi ha sexe, n'hi ha sexe explícit i a voltes no tan explícit. Sempre he intentat jugar en allò del que jo penso, és a dir, jo he intentat fer una obra literària. Aleshores, n'hi ha erotisme, d'acord, n'hi ha misteri, d'acord, n'hi ha un dibuix psicològic de tota una sèrie de personatges. Sí, he intentat fer una cosmovisió d'un món determinat, en un moment concret. L'època de Londres victorià, que jo crec que és molt atractiu per moltíssimes coses i sobretot perquè és un moment també important per a la humanitat en descobriments. El mateix Darwin, que ara estem celebrant el seu aniversari, també apareix, és a dir, clar, és un moment on Londres és el centre del món. Jo m'ho he passat molt bé escrivint-la, per tant, jo el que pretenia era que el lector també, quan la llegisca, també s'ho passi bé. Però també he intentat que cada lector pugui fer la seva pròpia novel·la a partir del fil que jo vaig donant i que ell vaig estirant. És com la maeixa aquella del fil d'Ariadna, no? En el laberint. Un escritor, en definitiva, sempre és podríem dir, un creador que intenta veure la realitat des de diferents punts de vista, perquè la realitat, com sabem, és polièdrica. Per tant, no n'hi ha ni un, ni dos, ni tres punts de vista. Les coses no són ni blanques, ni negres, ni grises. Segurament hi ha tota una variant de tonalitats, molt més del que ens pensem, i totes són reals. I sobretot també l'escriptor ha de subvertir, anar en contracorrent en molts moments, i crec que ho ha de fer. Tot escriptor ha de ser capaç d'enfrontar-se a
a qualsevol text, sigui el text que siga. Clar, sempre intentant fer-ho el millor possible. Aleshores, jo la idea de la novel·la ja fa temps que la tenia, potser fa 10 anys. Aleshores, en un moment determinat la tenia damunt i la necessitava escriure. Si mira la trajectòria del premi, és un premi d'un pes important dins de la literatura en català, en l'actualitat. Si mira els últims 20 anys que té el premi, té un pes important on han guanyat llibres importants tant d'autors valencians com d'autors de la resta del domini. Aleshores, a mi el que més m'atreia era això. Després, clar, darrere està Bromera, que és una editorial important, que recolza i dona un suport especial als escriptors. Els últims, jo diria, 8 o 10 anys han aparegut veus molt interessants, no sols a nivell de País Valencià, sinó també a nivell de tot el domini lingüístic. Per tant, és a dir, jo crec que a nivell social, la societat, i a nivell d'ús de la llengua, la societat és la que tenim, i segurament, en certa manera, i sobretot a nivell d'autoritats, a nivell administratiu, li giren l'esquena, però a nivell literari jo diria que estem en un moment dolç, i això jo crec que ho hauríem de tindre en compte no sols els que vivim en un moment determinat, sinó també les autoritats ho haurien de tindre en compte, perquè donar l'esquena a una realitat cultural com la que s'està donant en aquests moments crec que és, podríem dir, és un pecat, no fer cas al que s'està produint.